poble era xocotet, edificis, probablement que n'hi hagueren 150. Habitants n'hi havia 20.000. Així, quan diguem no més de 50 anys en arrere, no hi havia altra cosa més que agricultura. I tots els que en Gavarda tenien, anàvem pa ells o llogaven a les persones. I en aquestes finques treballàvem. I tots anàvem a treballar a l'agricultura. Jornalers tots. Bueno, el que podia que tenia llogava i el que no era el cotxe de més Mon pare mateix tenia cinc fanecaes, que això no era res del món. Però ni si cinc fanecaes feia fer sols, moniatos, pimentons, que no faltava en casa, encara que no tenies ni carn, en casa no te faltava res. Però el que no tenia terra, i això no podia passar. Els xiquets, a l'edat que són pare, no podia. si era que podien, seguien anant a escola. Si siguin... sí, són cases que podien, agarraven i parlaven els pares en el mestre i quan se n'anaven donava lliçons a aquests que aquests no anaven a treballar a aquesta edat, ni molt menys. Això, això és eh, es que podien pagar-ho. Però de més, son pare, el xiquet, en seguida si que podia la grava. Perquè si li, si li, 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 entrava dos pessetes eren, eren fenomenals, per viure. Les dones aixien de casa en una ferrac, unes ferrares que vienen d'onces, la una tenia un llibrell, que el llibrell ja pesava prou, prou per ella, se'l posaven i cosat, i la roba que portaven. Se n'anaven al llavador, allí es allí havia de sopar allà a Baracina, i en acabant, quan ja havien acabat, en la roba banyant allí, pa que a casa es tendrà. La causa font que mira. Antiguament a Gavarda ja entrava el riu de la iglesia per cavall. Jo, seguint a Xina, crec que tenia 8 anys, va el riu i anava per dins del poble de Gavarda. T'ha ja que antes ja feien riuets i això, doncs pues, a plegar en el 82, crec que era, que es va posar a ploure, a ploure, a ploure, a ploure. Malse de bon matí. Che, així el riu. I el riu entrar, Menos un carrer que allà que diem, el carrer del que era el doctor Cajal, tot el de més poble ja saben aigua. De aigua Del Sellent, del Río de Sellent y de la Albaida. El Albaida venía molt monk y un y este también venía molt carregat y no deixava passar a la aquella, así, el rum, entra en el pop y nos van a enfrenar. Pero, al set de la comencen, a la Guardia Civil, venga fuera, fuera que ha reventado el pantano, fuera todos, ¡No, que no quede nadie. Y Montinguer en Canar, todos del pueblo, y gracias que nos avisaren. Atención, Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares, marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. No es aconsejable refugiarse en edificios altos. Deben llevar mantas y abrigo, a ser posible, sin preocuparse de alimentos. Los pueblos que deben evacuarse rápidamente son: Alberique, Antella, Gabarda, Sumacárcel, Alcántara del Júcar y Rodgla. Porque entonces tienen que fugir, que si no vamos a ver a de desde casa. Porque El riu estava allí, dins de les cases ja no podíem estar, però per amunt on hi havia encara estava molt de personal i, i la Guàrdia Civil va dir, ale, però en acabant ve una, un, un ruïdo, després estaria a l'aigua i així a perill de poble, un això, i era el pantano que havia rebentat. Allà que va per dalt de, de les habitacions de dalt i dels pisos per dalt de tot i gràcies que m'on vam anar. Se quedaren tres homes que no volgueren eixir de casa. Diu, eren més vells, eh, molt més vells que jo. Tota la vida jo he vist entrar al riu en Gavarda, però no passa res, a mi no m'ha passat res mai. Però se'n si tingueren que pujar pa damunt i passaren la nit allí, i tota aquella aula i tot allí, en un susto que no, no poguessin ja més. Tres persones, tres homes. en acabant a, a, a mainar i, i a baixar amb la uabora sol, a treballar. I ni mobles, ni això, ni allò, no es va poder arreglar les, les cases, el, el, carrer tenia aixina de fang. Les cases aixina de fang. Va pujar quatre metres i mig. A les cases no va poder anar ningú, hasta que no va passar molt de temps. Alguns jo mateixa. Mosa, això a llevar de lo a llevar tot, a rascar-ho, pintar-ho, netejar-ho, pues, lo que era del poble pa cavall, allí, pues, els arbres i els bancals ni tenien set o 8 metres d'aigua per dalt. Hi havia hasta camps de taronxers que el seno, la mundícia i tot el que hi havia ho va tapar. Allò se tingué que arrencar, se tingué que renovar, se tingueren que buscar els marxes antics per saber on estava el cal en algunes partides. Allò va ser, allò va ser una catàstrofe gran, gran, També vingueren i mos ajudaren en un tant per cent un poquet. No el donaven tot el que te va gastar, però va haver una ajudeta. Però això, està que un parell per reformar tot allò, eh? Que no es va fer en un dia ni, ni en quatre dies. <laughs>